Rollets d'anís, un got de mistela i la calor del foc de la foguera. I és que Torrent continua amb la seva tradició de la crema de la foguera de Sant Antoni. Nosaltres estem amb el president dels festers de Sant Antoni d'ací de Torrent, amb Rafa García. Rafa, què tal, com estàs? Hola, bona nit, encantat d'estar amb vosaltres. Deia jo que en una nit freda com avui, els rollets, la misteleta i sobretot el calor de la foguera és el millor, no? Ens acompanyarà un munt de vegades, perquè fa molt de fred i això és l'inici de les festes de Sant Antoni. D'ací ja partirem, una vegada li peguem foc. La tradició és era una festa pagana, nosaltres l'han convertit la foguera en una festa catòlica, en l'ajuda dels animals, el cuidado dels animals, i d'ací ja m'emprenim el dia 9, que en Torrent farem la bendició dels animalets, així en Montesión. Em contaves abans que el que preteneu sobretot és mantenir aquesta tradició. Sí, nosaltres som un grup d'amics, dos o tres grups d'amics que s'han juntat, han fet una colla molt bona, de molt bona amistat, ja duguem molts anys, almenys 30 anys, i estem intentant mantindre el que és la festa de Sant Antoni, perquè s'havia quasi perdut i nosaltres la començarem a reenganxar, la recuperarem, sí. I, pues nada, contents i gustosos de continuar. Com és la nit d'avui? Comença amb rotllets? Pues la nit d'avui comença en un poquet de misteleta, uns rotllets, perquè la gent se vagi animant, vagi acudint, i ara a les 9 en punt farem una traqueta i m'emprendrem foc a la foguera. I una vegada s'acabi la foguera, pues a descansar tots, que demà és la festivitat de Sant Antoni i ho celebrarem tots els festers en un bon esmorzar i després acabarem rematant-lo en un dinar. Quantes persones formen part dels festers, de la cofradia? Pues hem arribat a ser 43 persones. En aquests moments som justet el 50%, la meitat, 22. Però bé, molt bé, molt bé. La veritat és que s'apanyem molt bé i és una festa que tampoc du excessivament gasto i el que tratem és que no se perdin les costums del poble. Avui així molt de comboi entre tota la gent, veritat, per a gaudir d'una nit tradicional. Sempre que tenim uns actes, tots recelosos de juntar-nos i de tindre un ratet de festa i d'harmonia i de celebració i res més, i a passar-ho bé. Molt bé, Rafa, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres per vindre. Rafa García, president dels festers de Sant Antoni Abat, que estan a puntet de cremar la foguera.